papalla important. Hola, perdona. Que potser has perdut això, que és teu. Esclar que sí, sí, és meu. I què passa? Mira això, escolta, maca. A mi no m'agrada el pebrot. Quan es tracta de lligar, deixeu-me fer a mi. Siguin 3, siguin 4 o siguin 5, l'energia no s'acaba mai. Es pot saber què et passa? Espera! Sóc un nervi que no paren tot el dia i que sempre estan pipant. I ara ve el millor de tot. Mira això! Trampa, trampa! Què fas, ximplet? Ai! Ostres, ara en nom de la lluna em castigaràs? Et castigaré a casa. És un esperit maligne. Para!